Terrassa és una de les 12 ciutats de la província de Barcelona que participa a la Bienal d'Art Manifesta 15 Barcelona Metropolitana, convocatòria cultural de reconegut prestigi internacional. Entre dilluns que ve i el 24 de novembre es podran veure diverses obres d'art contemporani. Cada setmana, però, l'atenció es centrarà en una de les ciutats participants on es celebraran diverses activitats. A Terrassa, la Focus Week serà la setmana del 24 al 29 de setembre. Aquests dies, una delegació internacional recorre les subseus del Manifesta 15. Divendres, la comitiva ha fet una aturada a la Seu d'Ègara, on han pogut veure la mitja dotzena de peces d'art contemporani que s'hi han instal·lat. Totes aquestes obres es podran veure fins al 24 de novembre. En dues xemeneies de la ciutat, l'Almirall i la de la fàbrica Guardiola, es penjaran pancartes fetes de patchwork que volen ser un reconeixement al treball de les dones. Complementen la proposta local del Manifesta, una exposició al Castell Cartoixa i diverses activitats a la Sala Montcunill la darrera setmana de setembre. Els terrassencs tenen entrada gratuïta per les exposicions a la ciutat, però hi haurà una entrada general de la Bienal per poder visitar la resta de subseus.